Anem a acabar el nostre treball de PowerPoint i per fer això us he d'ensenyar dues últimes coses. La primera és a inserció, una taula. Per fer això li hem de dir que volem tres elements dels quals voldrem dir dues coses. Per tant, necessito una taula que tingui tres files i dues columnes. Clico i aquí tenim la taula. Recordeu que buscant aquest símbol, aquest, i amb el botó clicat podem moure la taula allà on vulguem. Des d'aquest símbol de les cantonades podem modificar la seva amplada i la seva alçada. Ho ajustem i aquí haurem d'escriure els tres elements que hem ficat. Jo en el meu cas tinc un cèrvol. Un cop ho hem escrit, podem acabar d'ajustar la mida Recordeu que hem de subratllar tot el text i dir-li que el volem en català. I també podeu saber que un cop tenim seleccionada la taula, apareixeran aquestes dues pestanyes de disseny i de presentació. Clicant en aquesta fletxa podem passar el ratolí per sobre i canviar el disseny de la taula per una que ens agradi. Per exemple, aquesta. Des de presentació podrem afegir noves files a dalt, a sota o noves columnes a l'esquerra o a la dreta, o inclús suprimir la taula també si volguéssim. Des de presentació podem dir que el text estigui centrat i al mig. És molt útil perquè quedi més bonic. Imagineu-vos que vull animar una imatge. Cliquem la imatge, recordeu que hem d'anar a la pestanya Animacions i el que volem fer és afegir una nova animació. Ho podríem fer directament des d'aquí també, si volguéssiu. És el mateix, o aquí, com us agradi. Hi ha animacions d'entrada, és a dir, perquè apareguin les imatges, hi ha animacions d'èmfasi, és a dir, perquè destaquin, i hi ha animacions de sortida, és a dir, perquè marxin. Per exemple, només passant el ratolí per sobre podem veure els diferents efectes de les animacions. M'agrada aquest. El clico. Primera cosa que heu de notar. Apareix un 1, vol dir que aquesta imatge té la primera animació. Anem a animar la segona, clico aquí, afegeixo una animació i ficarem aquesta. Veurem el resultat de l'animació i s'hi afegirà el número 2. Cliquem la tercera. Ja tenim aquí les tres animacions. Podem modificar coses d'aquestes animacions? Sí, mireu, en qualsevol moment podeu activar això que diu subfinestra d'animacions o desactivar prement el mateix botó. Aquí què veiem? Un petit resum de les animacions 1, 2 i 3 són aquest 1, aquest 2 i aquest 3. Seleccionar una animació i suprimir-la si no ens ha agradat. Per exemple. O també podem clicar al botó play i veure com quedaria l'efecte. En aquest cas havia suprimit la número 3, per tant s'han animat la 1 i la 2. Clicant les diferents animacions, per exemple, ara estic a la 1, ara estic a la 2, des d'aquí tenim les opcions de la durada. Podem fer que durin més o que durin menys. Per exemple, aquesta, podem fer que duri 5 segons. I des de la subfinestra d'animacions veiem el resultat. Veieu, triga molt més a fer l'animació. Us recomano que les animacions no siguin gaire llargues. Entre 1 i 2 segons són correctes. Un cop tenim les animacions posades, hem animat aquí les imatges i el text, les imatges i el text, les imatges i el text. Si voleu canviar l'ordre de les animacions, per exemple, aquí tenim que primer sortirà 1, 2, i aquesta m'agradaria que fos la 3, i després sortís el text. Des de la subfinestra d'animacions, per exemple, jo vull que la 4 l'arrossego fins al lloc del 3. Quan veig aquesta ratlla negra, deixo anar. I ja he canviat l'ordre, ara es veuran primer les animacions de les imatges i després el text. I per mantenir un ordre faré el mateix aquí. Primer les imatges, després el text, això és correcte. I primer les imatges i després el text. Per tant,
el text, que en aquest cas és el número 1, hauria de ser l'últim. I ara ja és perfecte. Per veure els resultats, recordeu que cliqueu la primera de les diapositives, activem el mode presentació i fem endavant. I ara recordeu, hem de clicar per veure les animacions. Un clic, 2 clics, 3 clics i el text. I ara, endavant. Escape per sortir. Recordeu de no allargar massa les animacions ni abusar d'elles. Quan acabeu, guardem els canvis